El Campionat de Catalunya de Ral·lis ha celebrat a Igualada la segona prova de la temporada, aquest cop sobre asfalt. La cursa, organitzada pel Motoclub Igualada, arribava a la seva 16a edició i era puntuable pel Campionat de Catalunya de Ral·lis, la Copa de Catalunya de Ral·lis d'Asfalt, l'Open de Catalunya i el Trofeu Júnior de Ral·lis Prints, a més de la Copa de Catalunya de Regularitat. Amb sortida i arribada a la capital de l'Anoia, el ral·li constava de 4 trams, Querol, Font-rubí, Rubió i Castellfollit, els quals els participants havien de fer 2 passades. El ral·li va començar amb el domini del Mitsubishi Colt de David Sayós i Xavier Moreno. La parella, que ja s'havia mostrat molt competitiva mentre va mantenir-se en carrera al Patxà, va marcar 6 escratx, dominant la general provisional fins al final. Quina esquerra, 6 més poc curta, seguit arrasant amb dreta a tope, 50 a obrir, per 7 més poc llarga tallar, seguit d'esquerra pel mig a tope, 30, mig a tope, 30, frenant, esquerra 5 poc curta tard. Doncs avui aquí en el Rally Igualada, no? Doncs era la segona prova del campionat, hem començat, doncs veníem del primer rally, que era el Patxà, que avui hem tingut gairebé fet, no?, el rally, i l'últim tram, doncs, abans de l'últim tram es va trencar i, bueno, i anant primers i se'ns va trencar, doncs, molta mala sort, no? I bueno, avui doncs, sortíem amb la mentalitat del Rally Igualada d'intentar doncs, acabar-lo, no? I bueno, també era un coeficient 8, doncs, s'havia d'intentar doncs, apretar i acabar, no? I bueno, hem començat el dia doncs, bastant forts, com sempre comencem, i la veritat que hem agafat bastant bon ritme i bueno, ens hem pogut distanciar una mica dels perseguidors, no? De l'Albert, en Llinàs també ha tingut algun problema, bueno, això són els ratllos, tothom té problemes a vegades, no? I nosaltres hem sabut aprofitar i la veritat que hem apretat molt fort el dematí i llavors a la tarda doncs, encara hem apretat però ja hem començat a baixar una mica el ritme perquè portava molt avantatge. I bueno, i al final ens ha fotut una aiguat aquí increïble l'últim tram i bueno, ha sigut difícil, no? Però bueno, a poc i com una iaia, no?, que diuen. I bueno, hem acabat i molt contents, la primera victòria que fem amb el Col. Portem només 9 carreres, aquesta és la 10 amb el Col i d'anar molt a poc, ara hem aconseguit guanyar un rally, guanyant Porsches, guanyant Evo 10 i guanyant a tothom. O sigui que molt feliç i molt contents i gràcies a l'equip i a tothom que ens apoya, familiars i els sponsors, perquè si no, això no es podria fer, no? La parella guanyadora es va imposar als 2 Porsche GT3. El de Josep Maria Membrado i Jordi Vilamala havia d'abandonar per una sortida de carretera en el segon tram, després de marcar el tercer millor temps al primer pas per Querol. Membrado i Vilamala continuarien el rally en la modalitat de superrally. Més sort, en canvi, tenien Albert Urriols i Manel Muñoz, els més ràpids a la primera passada pel tram de Castellfollit. Urriols i Muñoz van fer un rally de menys a més i van aconseguir pujar de nou al segon calaix del podi a 1 minut i 26 segons dels guanyadors. Urriols i Muñoz es van imposar més a la Challenge Michelin. Bueno, en els primers 2 trams hem tingut problemes amb la caixa de canvis, hem estat de mala sort en el Patxà, se'ns va trencar la segona, i ho vam haver de reparar, ens ha arribat a última hora, d'ahir, ho vam muntar i no anava molt bé a l'hora de reduir algunes velocitats, i hem anat amb molta cura, no? Vull dir, bueno, llavors en el segon bucle hem intentat reparar-ho, però això no es pot reparar perquè és un tema de dintre, i teníem problemes amb els interfonos, ens han ajuntat una sèrie de coses, no? Però bueno, tot i això, bé. En el bucle de la tarda ens hem posat segons. La llàstima és que en el primer tram de la tarda, amb un rasant, ha estat de mala sort i hem anat a parar un camp, ens hem sortit, no? Tot i això, bona sort, hem pogut anar a la sortida, a entrar a la carretera sense cap problema, no? I vull dir, ara l'últim bucle de la nit ja l'hem anat a passar, teníem el segon lloc assegurat, el tercer estava molt lluny, el primer el teníem difícil amb tot el que ens havia passat. Vull dir, el resultat molt satisfactori per nosaltres, perquè el fer segon en aquest rally ve puntuat en l'altre, ens posem primers al campionat, tant d'asfalt com del mixte, i és un bon resultat en una prova de màxim de coeficient com és l'Igualada, no? Miquel Prat i Daniel Montaner, que s'estrenaven aquesta temporada sobre asfalt amb un Renault Clio Sport, van lluitar entre els primers llocs i van aconseguir acabar el rally en tercer lloc, una posició que van assegurar després de marcar l'escratx en el 8è i últim tram de la jornada, la segona passada per Castellfollit. Prat i Montaner van ser els primers entre els vehicles de 2 rodes motrius. En aquest apartat van mantenir una emocionant pugna amb el Peugeot 206 XS de Marc Agustí i Marc Sauleda, que van acabar quarts i es van adjudicar la Challenge Hankook. Molt content perquè, hosti, rally de casa, abans de començar hem tingut algun problema amb el cotxe, no sabíem si aniria bé o no, i la primera vegada agafàvem un Clio,
hem quedat molt sorpresos de com anava. El cotxe va molt bé, entra, frena... Ens hem passat molt bé. Avui he disfrutat, un dels millors ral·lis que he fet. I bé, hem anat de menys a més, hem anat apretant, a la tarda els trams es coneixien una mica més i podia apretar una mica més, i en general, perfecte. Fet tercer en un ral·li així, hòstia, i més aquí, supercontent. Els participants en l'Open de Catalunya de Ral·li Sprints d'Asfalt havien de completar 4 dels 8 trams de què constava el ral·li. La victòria, en aquest cas, va ser per César Crespo i Marta Gàbila, que amb un Peugeot 106 van ser els més ràpids en 3 de les 4 especials. Jesús Rubiella i Alberto Gil, amb un Citroën Saxo 1.6 BTS, van acabar en segona posició. El tercer calaix del podi el van ocupar Cristian i Dani Serrano amb un Opel Corsa GSI a només 6 segons dels anteriors. Un ral·li Igualada, per mi molt bonic. Uns trams coneixia una mica de la zona, molt bonics, difícils, bruts, ràpids i, bueno, una mica perillosos, però molt d'adrenalina. La copi molt bé, segon ral·li, perfecta, apretant, vinga a apretar, dale a fons, bueno, molt bé. A mi m'ha semblat tot molt bé, hem tingut un petit susto, però m'he posat a cridar com una boja, l'ha salvat molt bé. I per lo de més, bé, hem patit una mica perquè patinava molt al final, però la veritat que molt bé, molt bé. Izquierda 6 y 40 y derecha 3 más interior situar, izquierda 2 más redonda. Bien, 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 bien. Y derecha 4 interior. Entre els ER el triomf va ser per Ramon García i Ramon Izquierdo amb un Peugeot 205 GTI. El Rally Ciutat d'Igualada va ser la quarta prova de la temporada per als participants de regularitat. En la categoria de regularitat Supersport, el primer lloc va ser per Xavi Domingo i Narcís Condom, amb un Porsche 911. La segona posició va correspondre a Eduard Poveda i Victòria Carrascosa, amb un Volkswagen Golf GTI, mentre que el tercer lloc se'l van adjudicar Albert Casadevall i Carles Terrades, amb un BMW 325. Pel que fa a la regularitat esport, el triomf va ser per a Fermí Rivera i Ignasi Fernández amb un Porsche 911 2.2. Jordi Barra i Ivan Martos amb un Seat Fura van ser segons, mentre que Jaume Planell i Josep Navarro amb un Seat 124 van acabar tercers. La propera prova prevista del Campionat de Catalunya de Ral·lis, que serà també sobre asfalt, serà el Ral·li Empordà del 31 de maig, que arriba a la seva 29a edició.